El Mas Guinardó es pot veure fins al 16 de juliol l'exposició de retrats Persones de Neus Ramon. Són una vintena de pintures al pastel que l'autora ha fet els darrers anys a partir del seu voluntariat com a professora a la llar Residència Montjuïc, on viuen persones amb discapacitat intel·lectual. Neus Ramon capta amb els seus retrats íntims l'expressivitat d'aquestes persones en diversos moments que aboquen alegria o tristesa, sempre amb molta sensibilitat. Són molt expressius i són molt emotius, són nanos que et donen tota la tendresa i tal com són, aleshores això no costa introduir-te en el seu món per dibuixar-ho. La mostra ha estat possible gràcies al suport del taller Escola Sant Camil i la Fundació Sant Pau. Sempre dic en el cap i en el cor, i fins que va arribar...